Segona part de l'Àrtic d'avui dilluns, en què ens acompanya l'actriu barcelonina Georgina Latre. Fa un parell d'anys, ella i la dramaturga Laia Foguet van anar a fer un voluntariat al camp de refugiats de Lagadiki, a Grècia, i el resultat de la seva experiència es pot veure ara a Alayat, o la suma dels dies, al Maldà. Georgina Latre, què tal? Bona nit, benvinguda. Hola, bona nit. Escolta, què ha passat? Quin èxit. Entrades exaurides, el Maldà és petit, però us ho esperàveu, això? No, no ens ho esperàvem gens, i ha sigut molt fort. I està sent molt maco perquè hi ha part d'exaurir una cosa que com a actriu et fa il·lusió, qualsevol espectacle que fas, no, doncs exaurir-ho. Per la temàtica de la que parla, doncs estem molt contentes tota la companyia, perquè això vol dir que la gent ho està rebent i està arribant el missatge que nosaltres volíem transmetre. És una proposta del tot personal, ara ho comentarem a fons. Estareu fins al 9, com dèiem, però no sé si s'està plantejant de, no sé, allargar temporada, portar-ho a algun lloc. De moment no tenim res tancat ni confirmat, s'està intentant, jo espero que sí, perquè hi ha moltíssima gent que ens escriu dient «Ai, s'han exhaurit les entrades! Ai, bueno, segur que ho torneu a fer!» Bueno, ja m'agradaria, ja ho dic des d'aquí. Bé, doncs potser serà un bon moment de plantejar-nos-ho, no?, quan acabin les funcions esgotades. Escolta'm, parlem d'aquest Alayat, en parlem amb calma ara mateix, però abans, si et sembla, presentem com cal el teu perfil. Amb menys de 30 anys, una trajectòria intensa, la de la Georgina. La Georgina Latre és una barcelonina que, tot i no passar de la trentena, ja fa més de 20 anys que és als escenaris. Enamorada del teatre des dels 9, quan feia funcions escolars, amb només 13 ja era alumna d'Eòlia i més tard es va formar a l'Escola de Teatre de Jacques Lecoq. I entremig dels estudis, a la Georgina la vam veure créixer des de l'adolescent de Vent del Pla fins a la jove que portava de cap a un bon pare, passant per la hikikomori que s'aïllava a casa seva o per la filla d'una peculiar família que vivia a Vilafranca. Ara, després de conèixer la realitat dels camps de refugiats a Grècia, la Georgina ens explica la seva experiència i ho fa en la curta distància del Maldà. I amb aquesta excusa l'hem convidat avui a l'Àrtic, on estem molt a favor del talent jove i si és compromès, millor. Talent jove, talent compromès. La Viciosa sou la companyia que esteu darrere d'aquesta proposta que podem veure aquests dies al Teatre Maldà. Viviu el teatre com un acte de compromís? Sí, jo no formo part de la companyia, diguéssim que estic a la companyia en aquest projecte, suposo que elles en tindran més. Però sí, jo crec que... O el vius tu, el teatre, o la creació com a compromís? Jo entenc que, a veure, cadascú ha de fer el que té a les seves mans per intentar canviar el món una miqueta. Jo no dic que el teatre pugui canviar el món, però si més no fer plantejar preguntes a la gent i crear debat al sortir del teatre. Allò que diuen, no?, el teatre pot ser una eina de transformació social, però en quin moment tu i la Laia, que sou les que aneu a aquest camp de refugiats, veieu que allò pot ser l'espurna d'un muntatge teatral? En quin moment dius, això té força escènica? Jo la veritat és que aquell estiu estava per tot menys per pensar que era actriu i que podia portar-ho al teatre. O sigui, a mi anar a un camp de refugiats em va sacsejar completament. Jo recordo que tornava i havia de fer encara temporada al Teatre Borràs del Bon Pare i estava fent una comèdia i m'era completament... O sigui, em quedava llunyíssim poder fer una comèdia després de viure allò. Però la Laia sí, la Laia és dramaturga, és guionista i ella ja ho tenia al cap, ja tenia la cosa de que es parlava moltíssim d'aquesta gent, de quan creu el mar i de les guerres, però es parlava poc, diguéssim, del que representa un camp de refugiats i d'aquesta espera que s'hi viu. I ella, jo crec que ja aquell agost ja va pensar, això pot ser una obra de teatre. I jo vaig saber-ho més tard, que tenia aquesta idea, bastant més tard, però mira, al final ha passat. A Alayat, al Maldà, hi trobem, en aquesta línia del que dius, reflexions com aquesta. Que per què sóc aquí? No ho sé. Per sentir-me una mica útil? Per intentar entendre què passa a Síria? Per sentir-me una mica menys culpable? No. Suposo que sóc aquí per netejar-me la consciència. Perquè ara ja no passa. Georgina, et pregunto, en la línia d'aquest monòleg del teu personatge, de la Júlia, què vas anar a fer? Netejar consciències, trobar-te tu mateixa, intentar ajudar en el que poguessis. Què feies tu a la Gadíquia? No ho sé, sincerament. Jo vaig decidir anar en el moment que vaig veure quan hi havia el camp a Idomeni, com la gent intentava creuar la frontera i se'ls gassejava amb gas lacrimogen perquè no la creuessin.
I a mi això em va impactar molt, però jo, sincerament, no era una persona que estigués molt posada en la realitat ni de la guerra de Síria ni en la crisi dels refugiats fins que va ser com una cosa més mediàtica, no? I llavors vaig pensar, bueno, és supernaïf i superinnocent el que diré, però vaig pensar, no pot ser que aquesta gent pensi que tots els europeus estem d'acord amb que se'ls tanquin les fronteres. Jo no hi estic d'acord, què puc fer? Doncs anar allà i ensenyar que bueno, jo, Georgina Latre, doncs no hi estic d'acord i això. Clar, l'espectacle, de fet, hi ha un punt una mica crític amb organitzadors, diguéssim, amb grans organitzadors, amb petites ONGs, o sigui, crítics amb com les coses s'estableixen allà. De la teva experiència, què et va sorprendre, per bé i per mal? Doncs em va sorprendre, per bé, la gent que està als camps. O sigui, jo pensava que a veure, m'explico, el que he dit, que la gent allà estaria... No sabia jo no sabia el que és... No tinc ni idea del que és fugir d'una guerra, no tinc ni idea del que és fugir d'un conflicte, òbviament, i tant de bo no ho sàpiga mai. I m'esperava, doncs, molta tristesa. Jo no sabia com em trobaria la gent, i al contrari, vaig adonar-me que l'ésser humà té un esperit de superació impressionant i veies gent amb ganes de conèixer, de parlar amb tu, de saber de tu, de riure i de passar-s'ho bé. I això és el que em va sorprendre positivament. Negativament em va sorprendre tota diguéssim, l'organització per part d'ACNUR o d'organitzacions més grans que tracten a la gent realment com números i la infantilitzen d'alguna manera, perquè tu ets una persona adulta i arribes a aquests llocs esperant poder anar a qualsevol país a seguir la teva vida i de cop tens uns horaris, pots sortir del camp 48 hores, no pots tenir amics dintre la tenda, no pots decidir tu quan menges o no, o com et relaciones o quan et relaciones, no saps quan tindràs l'entrevista per tenir, o sigui, de quan te n'aniràs al país on tu vols anar. Aconseguir els papers, etc. Exacte, sí, o sigui, al final t'infantilitzen i és una mena de càstig, no? No sé, era molt estrany veure com aquella gent no havia fet res i com allò era una mena de presó, amb les portes obertes, però era una presó, al cap i a la fi. Hi ha un moment en què diu la Samura, diu, casa teva és allà on et renyen quan arribes tard a sopar. En el fons també hi ha una reflexió sobre com un camp de refugiats, que teòricament és un lloc provisional de pas, es pot o no convertir en casa, no? Pel temps que hi passes i pels sistemes organitzatius que s'hi estableixen. Sí, clar. Al final, en aquell moment és casa seva. El que passa que també ens hem de plantejar... Clar, tu veus un camp de refugiats i penses... Sí, mira, tenen les necessitats cobertes, no? Hi ha menjar, esmorzar, dinar i sopar, un berenar, diguéssim, hi ha uns lavabos, una mena de contenidors, ara ja no hi ha tendes, sinó una mena de contenidors on tens 4 llits i ho comparteixes amb una altra família. Bueno, no està tan malament. Clar, a tots ens agrada anar de càmping, diguéssim, potser una estona, però això és la teva vida i, a més, és el fet que no pots treballar, no pots estudiar, no pots seguir la teva vida, no? Clar, tot això, com dèiem, parteix d'una experiència real, la vostra estada, però és ficcionada. No sé si ho veneu com a teatre documental o com ho heu plantejat, perquè, clar, hi ha molta ficció, la Júlia no ets tu. No, la Júlia no sóc jo, però sí que és cert que la Laia i Laura van fer moltes entrevistes a moltes de les voluntàries de Where is the Life, que és l'organització que vam fundar allà, i també a molts dels nois i noies que vam conèixer nosaltres de Síria o d'Iraq, i llavors totes les reflexions que es diuen han estat fetes per algú. Òbviament no per la Júlia, perquè la Júlia no existeix, però sí que per moltes voluntàries. O sigui, la Júlia és la boca de moltes voluntàries, diguéssim, i la Samura i el Hadi la boca de moltes persones refugiades que vam conèixer. La Júlia i la resta dels personatges volen preservar la vida. De fet, al-Layat vol dir vida, i ho volen fer, curiosament, construint una biblioteca, i no, jo què sé, un hospital o un centre d'assistència. És tota una metàfora, també una declaració de principis? Sí, jo crec que això, la Laia i Laura tenen més clar per què ho van fer, però elles tenen la idea que la cultura serveix per la comunicació i per fer entendre'ns entre nosaltres, no? I crec que ho volien deixar palès, diguéssim. La paraula, l'escrita i l'oral tenen molta importància, com queda clar en aquesta instantània. Me? Yes. Me, okay? And this... Mom, okay? This dad. Baba. Yes. Mama and Baba is from Suriname. إيش أبوك يسوي أنت بتفهم العربي؟ Arabic, no, please. Yes. Your Baba is Syria, you Arabic. No.
Aquí et veiem a tu, que estàs a l'escenari acompanyada de la Manar i el Moja, que no sé si també eren com una part imprescindible de tot aquest procés, no? No sé si estaven clars des de l'inici del càsting. La Manar, totalment. La Manar Taljo va anar també com a voluntària per Amizades, amb un altre grup, als camps de refugiats de Grècia, especialment a Nea Kavala. I, a més, la Manar és mig síria, el seu pare és sirià, o sigui que ha viscut el conflicte molt de prop a casa, o sigui que realment ella sí. El Moja s'hi va incorporar més tard, però ha fet una feina meravellosa, perquè el Moja és de Vic, però els seus pares són d'origen marroquí. I, clar, a més, a part d'haver-se documentat de tota la història de com són aquesta gent, és que l'àrab que parla el Moja a la seva família no té res a veure amb l'àrab que parlen a Síria. Per tant, clar, és un altre món, no? S'ho ha après de memòria, diguéssim, com ens ho podíem aprendre tu i jo, saps? Clar, al camp de refugiats, en aquesta obra es reflecteix aquest català, aquest castellà, sirià, dialectes de... Un cop allà al camp, et va costar també entendre realment la qüestió oral era complicada, com quedava... Sí, clar. Jo al principi tirava de l'anglès que sé parlant i me'n vaig adonar que moltíssima gent, doncs hi havia gent que sí, òbviament, i moltíssima gent que com molta gent aquí, l'anglès el xapurreja però no el parla gaire bé. Llavors va ser com... Bueno, doncs com ens entenem? Doncs senyalant, amb mímica, dibuixant... Al final t'entens amb la gent. I hi ha una reflexió que em sembla molt interessant, que és la Samura, com a nena, com a jove. Ella diu, hi ha molt poques noies de la meva edat, crec que això també us ho veu trobar, i que la figura de la dona en camps de refugiats és especialment, diguem-ne, difícil de portar, no? Ser noia, ser jove, ets més vulnerable. Sí, les dones, les noies joves, especialment adolescents, tots aquests menors que viatgen sols, o sigui, sense acompanyament, els nois acostumen a arribar, les noies no, perquè malauradament hi ha moltes màfies que les agafen per fer tràfic de persones. I en el cas de les dones que sí que arribaven en família, era complicat perquè sempre hi ha una violència afegida envers les dones, que són tot el risc de violacions, que és un fet. Moltíssimes noies que a Síria no portaven el hijab, o sigui, el vel, diguéssim, als camps de refugiats se'l van començar a posar per passar desapercebudes i per no cridar l'atenció, per no provocar, ho dic així, però entenem-nos que no vull dir que sigui provocar, però per no provocar... Reaccions no volgudes, diguem-ne. Sí. Escolta, a la Iato la suma dels dies es pot veure al Maldà fins al dia 9 de febrer, però tu crec que se't gira feina. De fet, crec que després te'n vas a fer directament la ruta del bacalao. Aquí dentro todo parece tan grande. Esa bola está llena de espejos en los que nadie puede reflejarse. Y me parece tan gracioso. Són imatges d'assajos. 42 quilòmetres. Sí, efectivament. Això es podrà veure a la Gleva. Sí. 42 quilòmetres, 3 amics que fan la ruta del bacalao als anys 90 a València. Però tu eres molt petita, aquella Jo era molt petita. la ruta del bacalao? Sí, justament això va néixer, és una companyia que hem creat amb amics, bàsicament, amb els dos actors que surten a l'obra, la Diana Gómez i el Rafa de la Croix, amb el dramaturg que és el Manel Arévalo i la Cristina Serrano, i justament ens va sortir un dia parlant en plan... A tots ens sonava molt, però no sabíem què era i volíem saber exactament què era. I quan comences a investigar sobre el tema és meravellós, perquè va ser un moviment pioner al món, musicalment parlant, i és hiperinteressant. Són 3 joves en crisi, sense futur, decebuts una mica de la societat, sense il·lusions. Això és dels anys 90, però podríem dir-ho d'ara mateix. No sé si aquella generació X té molt a veure amb les dels millennials i també ho reflecteix. Jo crec que al final sí. Nosaltres volíem també recuperar això, de que al final sempre es repeteix i també van ser fills d'una crisi, nosaltres també, i sí, bàsicament. Això, 42 quilòmetres, recordem-ho, es podrà veure a la Gleva entre el 19 de febrer i el 8 de març. Per tant, tu tens un present i un futur molt plens. Però encara no hem parlat del teu passat. I saps que aquí a l'Àrtic ens agrada fer una cosa que és el nostre mític salt en el temps. Ens remuntem al 2005. No voldràs tornar mai més amb ell. L'he estimat molt, Isona, però ja has vist com ha canviat. Jo li he agafat por. Tot el que faig ho faig pensant si al teu pare li agradarà o s'enfadarà. I així no es pot viure. I si ell canviés... Que rius de... Que molt petita, era molt petita. Eres com una nena. Què pensa la Georgina del 2020, d'aquella Isona del 2005? No sé, jo penso que per mi va ser una oportunitat molt bonica. Van ser molts anys de la meva vida molt macos i la miro amb molta tendresa. Vull dir, al final, mira que han passat anys i he fet coses
i espero fer-ne moltíssimes més, però al final moltíssima gent encara em diu «Ai, tu eres la Isona de Vent del Pla». No? En sèrio, encara et passa, sí? Encara em passa, jo crec que em passarà fins que, no sé, potser em canviï molt la cara i no, però crec que em passarà I el teu anys. germanet petitet ha sortit com un sex symbol, eh? Home, ara sí, ara és la sensació del moment, jo encantadíssima. El meu germà petit, no? que tenia 4 anys. Escolta'm, arribem així al moment final de l'entrevista. És el qüestionari àrtic. Molt breument jo llanço afirmacions i m'has de dir si àrtic és que sí o antàrtic és que no, i argumentem res, molt breument. Perfecte. Va, primer, tu, com la Laia i Laura, també ets una mica viciosa. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, obertament reconeixes. Obertament, i hem de reivindicar que ser viciosa no és una cosa dolenta, no? Aquest estigma amb les dones, ser viciosa està molt bé. Ser viciosa està molt bé. Està molt bé. No dic perquè sí, ho dic perquè la companyia es diu així, es diu la viciosa, que no em mirin malament. Va, següent. Hores d'ara encara et pregunten si ets família de Carlos Latre, àrtic o antàrtic? Àrtic. Encara et diuen... Encara hi ha gent que ho pregunta, sí, i hauria de quedar clar que no ho som. No sou gaires Latres, és veritat, no? No en som gaires. Però no sou família. No som descartar. família. D'acord. Següent. Ni que et regalessin un pis a l'Eixample, et deixaries el barri on vius, àrtic o antàrtic? Àrtic. Perquè és que m'agrada molt el barri on visc i a part és que era a casa dels meus avis i hi ha un component familiar molt gran. Estem parlant de Sants les Corts? Sants les Corts, diguéssim, sí, a la frontera, Sants les Corts. Però tu ets de la Verneda. Jo soc de la Verneda, sí. Però de cor i d'ànima crec que no et treuen de Sants ni arrencant-te. Ara no, però sempre defensaré la Verneda, sempre, a mort. D'acord. Següent. T'encantaria fer una versió de Cats en català, àrtic o antàrtic? Antàrtic. Però tu vas fer estudis musicals i així, o què? Sí, després ja no. Desafines, o què? No, bueno, puc cantar normal, però no voleu que faci una versió de Cats en català. No volem, d'acord. Doncs, última. Tu sempre has estat molt de viure la vida amb entusiasme i alegria, àrtic o antàrtic? Àrtic. Ets una optimista, Mena? Jo espero... Bueno, ho intento, si més no. Sí. Home, si dius que àrtic això, és que sí, la vitalitat la portes. I si algun dia em dic que no, després em dic no, Georgina, que endavant, ha sortit el sol, vinga. Doncs endavant, vinga, la ruta del bacalao, a partir de res, d'aquí molt pocs dies a la gleba, però abans, fins al dia 9, aquesta vida, o alayat, que vol dir vida, la suma dels dies de la Laia i Laura Foguet, on hi ha la Georgina Latre acompanyada de Manar Taljo, ho he dit bé? Sí, i el Mohamed Jan. Seran al Maldà fins al dia 9. Si voleu anar-hi no queden entrades, doncs podeu apuntar, com hem dit, a la llista d'espera. I si no, amb una mica sort, ho recuperarem. Esperem que sí. Georgina Latre, gràcies, un plaer. A tu, moltes gràcies.